Hola! Ja sabeu que aquest any Vic tindrà un estiu diferent. No tindrem festa major, però sí que tindrem diferents activitats culturals organitzades per l'Ajuntament junt amb altres entitats i associacions de la ciutat i que es aniran repartint al llarg dels mesos de juliol i agost. Tot això sempre seguint les indicacions de sanitat i del govern que ens vagin donant per poder-les portar a terme. Evidentment, qui no fallarà són les nits de cinema oriental. Estarem a la 17a edició i es portarà a terme, com cada any, a la Bassa dels Germans Maristes, més coneguda com Bassa dels Hermanos. I com cada any, hi haurà abans del festival o més nits, els diferents tallers que es portaran en els centres cívics i que acosten la cultura asiàtica a la nostra ciutadania. Nosaltres, des de l'Ajuntament, estem molt contents de poder donar suport un any més al festival, perquè és un festival que germana la cultura oriental amb la cultura occidental a través del cinema, bàsicament. I també us hem de dir que els productors, distribuïdors i altres agents del món cinematogràfic estan molt contents que enguany a Vic continuem amb el festival, sobretot en aquesta edició 2020. Res més, passo la paraula a en Quim Cruselles, director del festival, perquè us n'expliqui el contingut. Ens veiem a les nits. Hola, nitòmenes i nitòmens. Per aquesta 17a edició, l'equip del festival treballa per oferir-vos una programació potent dins les normes de seguretat, però sense perdre la il·lusió i la passió per la cultura i el cinema asiàtics. L'esperit del festival, popular i participatiu, és ben viu, tot i que ens tocarà fer alguns malabarismes. Però, com sabeu, els asiàtics són uns especialistes en això de les coreografies complicades. La imatge del festival vol reflectir aquestes ganes de tirar endavant. La imatge és obra de l'il·lustrador Xevi Domínguez, Xevi Dom, i de l'estudi de disseny Party. I ha quedat així. Intellectual close friends get to quality see. Lighting in 2015. The indisputable leader of the game. He's the boss, he's the pip, he's the championship. He's the most tip-top, top cat. Yes, he's the chief, he's the king, but above everything, he's the most tip-top, top cat. Top cat! El nostre gatet de la sort, el Maneki Neko, fent equilibris en platets xinesos sense perdre el somriure i la bona forma. El festival se celebrarà del 23 al 26 de juliol, menys dies, però amb una programació molt completa que combinarà cinema de superproducció, de qualitat, amb un cinema més autoral, amb pel·lícules més independents. La pel·lícula inaugural serà Enter the Fat Dragon, la producció de Hong Kong interpretada per un actor de pes, el Donnie Yen. La pel·lícula combina comèdia i arts marcials amb unes escenes d'acció espectaculars. Qui us ha dit que aquest estiu no viatjaríem? Acompanyem en Donnie Yen a Tòquio?1グラムいくらか分かってんだろうなお前ら。呢個日本人呢，原來佢同東京一單交通意外有關，想遣返佢返日本，機票喺度，可以出發。こんにちは，主福龍呢？我哋咧一冇黑仔啊，由香港黑到東京，個版走甩咗啊！總之我保證，如果揾到嗰版，我唔翻嚟香港 ，OK？ あの映像以外に何か証拠あるんだろう？米袋。啱啱同我起埋場，攞晒身份證出嚟。其實呢個世界裏面有好多人都需要好似你種咁嘅人，但嗰個唔係我。If you don't bring your ass over here, you're gonna see your girlfriend fall off the Tokyo Tower.
你係咪要阻到個地球轉到停咗為止啊？ Enter the Fat Dragon agafa el títol i alguns elements argumentals de la producció de 1978 dirigida i protagonitzada pel gran Sammo Hung, on realitzava un homenatge al Bruce Lee. El festival aprofitarà per projectar en una còpia restaurada aquest clàssic del cinema de Hong Kong, de la vella escola.呢條係飯斬頭，係快斬頭啦！喂，呢條係響尾，聽唔似啊？啊！ Però no només d'arts marcials viu l'aficionat al cinema asiàtic. El festival també projectarà algunes joies més autorals. Per exemple, Changfeng Town, una delicada pel·lícula de la jove directora xinesa Wang Jing, que seguint l'estela de la projecció de l'any passat de Spring Sparrow, també d'una directora, en aquest cas Li Jiangshang, ens acosta a la Xina dels anys 80, en una mirada plena de sensibilitat i nostàlgia.镇上肯定是要出大事。有一天晚上，我做了个梦，植物在夜里会走路，跟狗魂一样。这镇上有几个脑子正常的呀？什么声音？我姐说她能听见月季花开的声音。少多嘴。长大后会去别的地方，才不去！我要变成长风镇上大人和小孩都喜欢的花。你不是已经死了吗？许山，你怎么不离开这儿？等你长大就知道了。 Una de les cinematografies destacades cada any al festival és la Índia. La bassa i el biguetà es tornaran a omplir respectant les distàncies dels colors i les músiques de Bollywood. Aquest any tenim pel·lícules com Sonchiriya, un western dur, directe, amb unes interpretacions i un guió genials i un rerefons social. Recordeu Andhadhun, la premiada pel·lícula de la passada edició, plena de girs argumentals? Doncs Sonchiriya va per aquest camí.
जी बेवकूफ का मुरा कौन सो है वकीला मोड़ी के हाथ में अपनी तरफ से नजर देते 101 रुपया पुलिस वाले हो के बागी दोबारा मत ही पूछियो बागियन की राइफल जल्दी बुरा मान जाता है गली की बस्ती में से 10-15 आदमी लेके आ जल्दी समझ में ना आई बात समझदार हो तो दरोगा ना हो तो कसम तेरी जान बहनों ना बोली झूठ लूट के भगतता है कहा तो लखना जवाब दे बहनचोद ऐसी बात का जवाब राइफल से दे जाता है मोड़ी चोद कहीं तो दो हराम की नौकरी Chica Janggal. I fins aquí podem llegir. En properes comunicacions us parlarem de la programació japonesa del festival, de la franja de cinema infantil, de les activitats paral·leles, de com aconseguir l'abonament Nitomen, les entrades, els tiquets de sopar o com participar en les activitats complementàries. Volia agrair molt especialment a l'equip del festival que està treballant en unes condicions molt estranyes, molt complicades, per intentar i aconseguir fer el millor festival possible. I també, evidentment, a tots els companys de viatge, a l'administració, institucions, als patrocinadors, als col·laboradors, a la indústria i, sobretot, al públic, aquest públic entusiasta i fidel que tenim al festival. Ara, més que mai, ens veiem a les nits.